Quatre amics de Jesucrist van narrar la història de l'anyell de Déu, del xai innocent que fou condemnat a mort, acceptant ser castigat per posar-se al lloc del culpable humil que creu en ell. Quatre amics de Jesucrist van narrar la història de l'anyell de Déu, del xai innocent que fou condemnat a mort, acceptant ser castigat per posar-se al lloc del culpable humil que creu en ell. Fou Mateu qui va explicar Jesús als jueus. Marc va ser molt més breu per romans i grecs. Lluc, bon metge, ho va explicar ben complet i ordenat. Joan ens va revelar secrets del seu cor. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important. Fou Mateu qui va explicar Jesús als jueus. Marc va ser molt més breu per romans i grecs. Lluc, bon metge, ho va explicar ben complet i ordenat. Joan ens va revelar secrets del seu cor. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important que conèixer, saber la història de Jesús, que conèixer, saber la vida de Jesús, que conèixer, saber les frases de Jesús, que conèixer, saber el que va fer Jesús per tu i per mi, el que va fer Jesús per tu i per mi. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important que conèixer Jesús, que conèixer l'anyell de Déu, que conèixer aquell xai innocent, que conèixer